La situació econòmica segurament serà una de les qüestions que es tractaran a partir d'ara de cara a les eleccions generals. Parlem d'esquerra i de dreta i a l'esquerra espanyola, no a Esquerra Unida en concret, sinó a l'esquerra, diguem-ne, que representa el Partit Socialista, se li ha acusat moltes vegades de no tindre un model alternatiu al model, diguem-ne, que va encetar el Partit Popular i fins i tot els últims anys Deu ser així, de neoliberal, Felipe sí, un González, model no? neoliberal. Hem tingut una espècie de debat cada setmana amb l'euro, amb el famós euro de Solves. Si en el seu moment va ser el tallat dels 80 cèntims de Zapatero, doncs quan es planteja aquest tipus de debats al final sembla que sempre ens quedem amb l'anècdota de l'euro de Solves, allò de que els espanyols no en som conscients del valor de l'euro perquè ja ha vist com per dos cafès que valen 2 euros, algú paga 3 euros i deixa un de propina. No estem passant pel millor moment econòmic, segurament dels últims 8 anys. Sembla ser que hi ha alguns indicis d'endarreriment econòmic, però trobes tu que per ahir l'esquerra té alguna cosa a dir en la qüestió econòmica o ha de resignar-se, com sembla que ha passat amb Zapatero, a les polítiques socials, diguem-ne, a intentar refer els mals del neoliberalisme amb unes determinades polítiques socials, o hi ha un marge de maniobra perquè l'esquerra plantegi una política econòmica alternativa? Bueno, primera, Solves no ha estat massa afortunat amb l'exemple. Solves no és dels grans oradors de la política estatal i cal d'alguna manera entendre que li va vindre aquell exemple. Jo ens trobo que va estar més improvisat que no meditat del famós euro. El que passa és que, juntant el que diu Solves i juntant el que diuen altres ministres, que cal consumir conill, després me ve el tema de la pujada del pa, les farines, etc. Sí, és cert que l'economia de l'estat espanyol està desbocant-se, però és que està desbocant-se a l'Europa occidental, perquè és el Banc Central qui d'alguna manera està... Nosaltres ja no som els amos del nostre poder econòmic. Ni nosaltres ni França, és a dir, els països que configurem l'espai únic monetari no som els amos ja de la nostra economia. S'intenta que els nivells d'endeutament i que el producte interior brut doncs, no es dispare, però ja no som els amos, sobretot quan estem en un moment que ha començat una altra vegada la recessió econòmica i així ho marca Alemanya i així ho marca i ho viu França, no sols per l'economia, sinó també la rebolica social que s'organitza en aquests països. Ja sabem que quan Alemanya es tornuda, nosaltres tenim un constipat de molta categoria. No obstant això, he de dir públicament que confia i molt en les polítiques que aplica el que fos comissari econòmic de la Unió Europea. Jo trobo que en Pedro Solbes tenim un gran economista i jo trobo que no haver estat ell al front del gran iceberg de l'equip d'economistes que hi ha al seu voltant estaria pintant això d'una altra manera, perquè la gent del nostre estat espanyol no s'ha caracteritzat per l'estalvi. Anem a una progressió de despesa inconmensurable i amb unes proporcions, i això en tot cas el professor Soler, que també té espai, si pot dir la seua a través d'Infotelevisió, hauria d'algun dia plantejar-nos aquesta anàlisi i ben bé podríem convidar-lo a que fes una anàlisi única i exclusivament d'economia, perquè seria molt alliçonador. Ells tenen els paràmetres necessaris, el professor Soler, el professor Bono, el professor Fuentes, són Fuentes, Víctor Fuentes, que és de Picanya, no? Trobo que aquesta gent té, aquesta gent, aquests professors universitaris, tenen les claus de per què se'ns està disparant l'economia. Jo, no obstant, confie en que si no hem arribat a tant ha sigut per eixa política de contenció que està intentant aplicar el govern del president Zapatero amb Solves com a major responsable. No tindria més coses a dir al respecte, únicament que no ha estat afortunat eixa exemple de l'euro que se dona de propina
I sí que coincidiré en ell, en l'exemple en què realment encara no hi ha, després de 7 anys d'aplicació de la moneda única, és cert que no hi ha consciència del valor que té un euro i que no hi ha, la gent ha oblidat que un euro val 166,386,84 cèntims. I, per tant, ja ha deixat de fer aquests paral·lismes, no la gent gran, però sí la gent més jove, i ja ha deixat de donar-li el valor real que té a aquesta moneda en relació a la que teníem anterior. I gastem amb més alegria, vols dir? Gastem, jo trobo que amb més alegria. Les dones es queixen que no els arriben els euros fins al final del mercat. I el final del mercat és el divendres, l'últim dia de la setmana, o és el dissabte, no? O bueno, quan van a les grans superfícies, les dones, o els homes, a veure si se'ns va acusar també de masclista, no? És a dir, la gent es queixa de que l'euro no li arriba al final del mercat. I en raó, perquè, bueno, han pujat també molt, s'ha redonejat bastant, no en els primers anys d'aplicació, però a poc el redoneig ha anat en augment i se tira més bé a menysprear els cèntims. Monedes d'un cèntim ja no hi ha, no sé si t'has donat compte, però de 2 cèntims tampoc, ni de 5 cèntims. Les monedes mínimes que circulen pel mercat són de 10 cèntims i estem parlant de 16 pessetes antigues. Per tant, estem ara treballant en base 16, no en base 1, en base 16 és el nostre treball monetari. I clar, no arriba. I la gent, bueno, no m'estranya que donen eixe euro perquè troba que, insisteix, s'ha perdut el valor real d'aquesta moneda, d'aquesta unitat monetària.